Benvinguts novament al jaciment de Santa Margarida dins d'aquesta campanya de 2021. Avui fem el segon vídeo en el qual us mostrarem, per una banda, com està avançant el treball de camp i, en una segona part, com es desenvolupen altres treballs a nivell de laboratori que normalment queden ocults però que són de gran importància pel coneixement i per la difusió del patrimoni. L'excavació a Santa Margarida és una excavació complexa per la llarga cronologia que abasta el jaciment. Aquí tenim dos exemples molt concrets que fan que fins i tot en el mateix moment estiguem treballant en èpoques diverses. A la meva esquerra es poden veure les restes d'unes estructures que són altmedievals, fins i tot per sobre pot haver-hi algun element que correspongui al segle XV i XVI. Al meu darrere, per altra banda, podem veure uns nivells que ja situem en l'època paleocristiana en relació a l'església i que és, tal com ja vam explicar en el vídeo anterior, on concentrem el gruix dels treballs d'aquesta campanya. Dins de l'àrea que ocupen les restes que identifiquem com a paleocristianes, es porten a efecte en aquests moments diferents tipus de treballs. Així, per una banda, podem veure en aquest costat d'aquí com s'està netejant la part superior del nivell d'arrasament d'aquests murs més antics, que en el seu moment van ser expoliats i, per tant, no conservem gaire més que el fonament. Tot i així, estem trobant alguns indicis, com veurem després, que ens ajuden ja a entendre més bé aquestes estructures. A la part del meu darrere, després d'haver excavat les restes d'una tomba i alguns forats precisament relacionats amb l'expoli de totes aquestes restes, ara s'estan excavant estrats que corresponen al rebliment de l'interior d'aquestes dependències, d'una d'aquestes dependències, mentre aquí al davant podem veure que apareixen petites restes, indicis del que podrien ser paviments, o restes del paviment, que ja ens ajudaria a entendre quines són les cotes d'ús i circulació que presentaven aquestes estructures. Lligant tots aquests elements, esperem, mica en mica, anar trobant quina era la disposició, com ja dèiem que és el nostre objectiu, de totes aquestes estructures, de les quals encara en aquest moment no podem identificar-ne les restes. I ara, si m'acompanyeu, anirem a veure aquesta segona part que us anunciava. La recerca arqueològica és una tasca lenta que, com hem dit moltes vegades, no es limita pas al treball de camp, tot i que és el més vistós i el que en aquests moments estem mostrant. Com us deia al principi del vídeo, avui us ensenyaríem el resultat d'un altre tipus de treball que també va vinculat per una part a la recerca i a la preservació i la conservació dels elements de patrimoni que recuperem en aquests treballs. A les meves mans tinc les restes d'un objecte de vidre, que probablement era la copa d'una llàntia, on hi hauria l'oli per il·luminar, i aquí podem veure el que seria el fons, mentre aquí, que està del revés, seria la part de sobre d'aquesta llàntia. Tots aquests fragments van aparèixer entremesclats amb una massa de terra, que després a nivell de laboratori ha estat delicadament extreta, amb tota cura, i després identificant els moltíssims fragments fins a anar-los enganxant i reconstruint aquestes dues parts. Això és una tasca molt important, tant per la conservació com per la datació que ens dona, ens ajuda a datar aquests elements del segle V, VI que estan trobant i dels quals fa un moment estaven veient les restes a l'excavació, i també, com no, perquè és importantíssim de cara a la divulgació disposar d'aquests objectes degudament restaurats. Més endavant, en un altre vídeo, ja us mostrarem altres treballs que es poden obtenir d'aquest tipus d'intervencions.